de Gràcia és un barri amb sort, perquè no només té un mercat, en té 1, 2, 3, fins a 4 mercats. El que està més amargat és el de l'Estrella, però no ha pogut amb nosaltres. L'hem trobat! El mercat de l'Estrella m'encanta, perquè tot és petit, com de casa de nines. I ja ho sabeu, que en el pot petit és on hi ha la bona confitura, els millors productes. Avui la compra serà una mica especial perquè compraré tot sense gluten, que tinc una neboda que és celíaca. I això a les parades t'ho saben dir. Per la meva neboda faré un plat sense gluten i de temporada, carxofes amb bolets. Per un guisadet què em poses? Pues mira, jo te posaria el camagroc. Fem camagroc, que és d'aquí, no? Sí, és d'aquí del país. I aquest, encara que sembla que no, té moltes propietats, és anticancerigen. El shiitake, que és de cultiu. I queda boníssim, eh? I unes carxofes. I unes carxofes, és molt tendre. Val, et crec, eh? I tant que sí. De postres faré iogurt amb fruites. Per tant, un postres tan bàsic ha de ser que la fruita sigui la de millor qualitat. Que sí? Sí, senyora. Em posaràs 2 quilos de calanda, una mica de coll de dama, que té aquesta forma tan elegant, i una mica de moscatell teulada. Un dels molts avantatges dels mercats és que, a part de tenir producte fresc cada dia, si us fa una mica de mandra cuinar, no teniu temps o no en sabeu gaire, podem comprar plats cuinats, boníssims i saludables. Me'n vaig cap a casa perquè ja ho tinc tot i això no pesa gens. Per què? Perquè al Mercat de l'Estrella ens ho envien a casa gratuïtament. Servei a domicili sense pagar ni un euro. Fins aviat, adeu!